patit una contractura a la columna. De segur que s'ha vist afectada amb molta freqüència la columna cervical. Són 7 vèrtebres en personalitat pròpia i es tracta d'una de les parts de la nostra columna amb més mobilitat. Per això, postures perilloses com ara dormir boca avall o postures molt forçades com agafar el telèfon entre el cap i el muscle poden de segur provocar una contractura muscular. Els símptomes no cal que te'ls explique. Dolor en l'àrea cervical, dolor que fins i tot arriba a l'àrea del cap, punts de pressió dolorosos i limitació de la mobilitat que també resulta dolorosa. La prevenció és molt senzilla. Una correcta higiene postural de segur que pot ajudar. Ja ho saps, mantén una bona postura per evitar una contractura. Ajuda't!